Era un dels artistes més esperats d'aquest Dansàneu i no ha decebut als prop de 300 assistents al concert. El Festival de Cultures del Pirineu ha volgut fusionar el so psicodèlic del Petit de Caleril amb la dansa flamenca de Montserrat Selma. Era una fusió aparentment complicada que finalment sembla ha triomfat. Doncs la veritat que és una experiència nova per mi perquè és una música totalment diferent a lo que jo estic acostumada perquè jo vinc del món de la dansa espanyola i quan la Ruth m'ho va proposar va ser, dic, no, m'hi apunto al carro però és tot un repte i jo crec que, espero que la fusió agradi. I és que fomentar la trobada i la mescla entre artistes és un dels objectius que persegueix aquest certamen que ha creuat ja l'equador de la seva 29a edició. Abans del concert, Montserrat Selma ha fet vibrar el públic amb una actuació acompanyada de la violinista Mari Perera. I durant el confinament, com que no podíem quedar, vam anar parlant i una mica la idea és, aprofitem aquesta realitat que ens toca viure, que si hem de fer art i expressar tot allò que sentim, doncs què millor que poder treure tot això. Llavors va ser com posar en un full una mica coses com ens havíem sentit a nivell d'emocions i d'aquesta manera fer un fil conductor, crear una història entre les dues que estàvem d'acord i poder treure aquests passos de primer el confinament, després com buscar el guió, entre cometes, són sentiments que hem viscut les dues. Amb gairebé totes les entrades ja venudes, el 29è Dansàneu encara les 3 darreres jornades amb l'esperança de penjar el cartell de complet en tots els espectacles.